Avui des d'aquí al Fontaner. Si tot va bé, anem a fer el Puig Pedró. Això suposo que és una ruta que està per a dalt, i ara no es veu, però bueno, suposo que hi ha tot aquí. Si que m'agradaria d'avui per poder anar a la ruta del fresc. You say you wish that it was over. Bon dia. Bon dia.